La moció és bastant clara. El que estem proposant és que s'obri una nova auditoria arrel de les informacions aparegudes en mitjà de premsa, en mitjà de comunicació, entorn a diferents concessions que es van fer en aquest Ajuntament i que coincideixen en temps i forma amb donacions i en percentatge aproximadament doncs, el 2,9, el 2,8, el 3, el 3,2% a les fundacions i de Convergència Democràtica. Ens tornem a trobar, per tant, en seu plenària per a parlar de corrupció sistèmica, per a parlar de casualitats, diguéssim, casuals i de donacions i d'obres adjudicades doncs, a la nostra ciutat. Nosaltres agafem el ferm compromís, agafem el ferm compromís de posar llums i taquígrafs a tots aquests casos, a tots aquests suposats indicis i d'anar fins al final per treure tota la informació possible. M'intento avançar el que penso d'alguns dels arguments que és possible que es facin servir en el sentit que ens diguin doncs, que això només són informacions potser interessades que han sortit en un mitjà de comunicació, que com podem fer cas doncs, a periodistes que no hi ha sentències encara que ho avalin. I avui vull fer una intervenció una mica diferent de les que hem fet fins ara, que no sigui només una apel·lació moral, una apel·lació ètica, el que pensem que han de fer l'equip de govern en tant que formen part del Partit de Convergència, sinó doncs, el que una espècie de declaració del que farem nosaltres a partir d'ara perquè és entenem el que s'ha de fer. I per fer-ho, els vull llegir, i és molt breu, una de les reflexions que va fer al final de la seva carrera un dels fiscals diguéssim, més coneguts per lluitar doncs, contra la corrupció sistèmica. I deia, hay un equívoco muy extendido que consiste en afirmar que este o aquel político mantenía contactos con un mafioso o que este o aquel político estaba acusado de compartir intereses con organizaciones mafiosas. Pero como los tribunales no lo habían condenado, el político en cuestión es un hombre honrado. Este razonamiento no funciona porque los tribunales solo pueden hacer una estimación de carácter judicial. Podrían decir, a ver, sí, tenemos sospechas graves, pero yo no dispongo de la certeza jurídica y judicial que me permita afirmar que este hombre es un mafioso. Sin embargo, las investigaciones han destapado muchos hechos de este tipo, además de otros órganos, otras instituciones, es decir, políticos. Los poderes disciplinares de diversos órganos administrativos, los ayuntamientos o quien sea, deberían, en consecuencia, sacar las conclusiones oportunas de estos acercamientos entre políticos y mafiosos que no constituyan un delito, pero que dejan en entredicho la fiabilidad de la gestión pública del imputado. Esto no ha pasado porque no se ha ido más allá de la sentencia. Se han quedado con que este tipo no ha sido declarado culpable, por lo que es un hombre honrado. Y yo digo, vamos a ver, no me irás a decir que no conoces a gente que no era honrada, pero que no ha sido condenada jamás porque no hay pruebas suficientes para condenarla. Pero aún así son sospechosos y esta sospecha debería, por lo menos, fomentar, sobre todo en el interior de los partidos políticos, una gran limpieza, echando a aquellos los que se les relacionó con extraños episodios y en hechos inquietantes. No basta ser honrado, hay que demostrarlo. Això ho deia Paolo Borsellino, que va ser un fiscal i un jutge contra la corrupció a Itàlia i que va doncs, morir molt desafortunadament. Els periodistes han sigut una clau bàsica en el destapament, no només els periodistes, també els regidors i els diferents polítics que han tingut tasques en la representació institucional. Per exemple, recordem que Petrum neix de la denúncia d'una digníssima regidora d'Esquerra Republicana i el cas 3% no hagués sigut possible de destapar sense l'acusació popular exercida per la FAB. També, per tal doncs, que veiem que no són només determinats mitjans en determinats moments polítics i de context que fan determinades acusacions, veiem que ha sigut de gran ajuda i gairebé absolutament imprescindibles la feina que vam fer d'investigació i de persecució de la corrupció, en el cas del Panama Leaks, per exemple, el Watergate, o els mateixos papers de Bárcenas. És per això que nosaltres no volem substituir una cosa per una altra, però ens sembla suficientment greu, suficientment important, que en un mitjà de tantíssima tirada i tan massiu s'hi verteixin i, per tant, hi hagi unes acusacions tan greus en aquestes casualitats casuals que el nostre Ajuntament massa sovint comparteix. Només vull acabar amb una petita reflexió que és a la que nosaltres ens abanderarem d'aquí fins a final mandat per posar llums i taquígrafs. La pitjor desesperació d'una societat és el dubte de si viure honestament resulta inútil. Moltes gràcies. Vostè deia que no
no sé com ho ha dit exactament, disculpi, alcaldessa, però deia que no hi ha hagut absolutament cap sentència. Sí, hi ha hagut una. Responsable, a títol lucratiu. Bueno, no sé com ho ha dit, que no hi ha hagut cap prova, o no sé com ho ha dit. Sí, vostè deia... Sentències. D'acord. No, bueno, no sé com s'ha fet anar, però parlava de coses empíriques, de qüestions empíriques. Jo li dic sí. Convergència Democràtica, responsable, a títol lucratiu. Segon, vostè parlava que el tema de les categories. Home, jo li diré una categoria que segur que es compleix en el seu cas. Tres generacions de tresorers imputades. La categoria dels tresorers a Convergència Democràtica és una categoria que comporta tràfic d'influències, corrupció i de més coses. Per tant, aquesta categoria... Senyora Giré. Parlaven del problema ètic de les donacions. Evidentment, és que, a veure, parlem un moment del tema de les donacions, perquè el tema de les donacions dona per molt, és molt interessant. Vostès deien, estan barrejant coses amb el tema de les donacions. No, nosaltres trobem immoral, i ara parlo pel meu grup, que un partit que ja té un sistema de finançament públic i que és transparent i que s'ha de rendir i que s'ha d'anar al Tribunal de Comptes i que s'ha d'explicar i que ara les lleis de transparència demanen que es publiquin al web, tingui una comptabilitat paral·lela en què les empreses concorrin a concursos o no. És que m'és igual. Si són empreses importants que donen diner substancial als partits, estan dopant els partits perquè ocorrin els comicis d'una forma absolutament alterada, adulterada completament en relació a la resta de competidors. Per tant, sí, estem en contra de les donacions als partits polítics. Deien, el senyor Pere Soler deia, el sistema cada cop està més perfeccionat. No, el que està perfeccionada és l'enginyeria social que ha permès i que permet encara durant anys i que permetrà durant anys el fet que sigui gairebé irrastrejable aquest tipus de corrupcions. Perquè si no sé si recorden, però quan es va fer públic el cas Palau, el que es va fer va ser, el que va fer el partit de Convergència Democràtica, perfeccionar el sistema de donacions. I vostès diuen, els partits ja no reben donacions. Home, no, però bé que les fundacions estan rebent donacions. És que, al final sembla que la culpa de tot plegat, de tot això, sigui nostra. Al final sembla que la culpa sigui nostra. Escolti, si nosaltres estiguéssim assentats a la seva cadira i haguessin sortit 7 casos més en què correspon perfectament al 3% de la concessió, en què hi ha negocis tan estranyament rodons com el tema de Sharp, que guanyen 30 milions d'euros i donen 900.000 euros a Convergència Democràtica, vostès no estarien fotent el crit al cel? A mi em sembla que d'estracanades, molt poques, molt rigor i molta feina. I portem 2 anys treballant, intentem treballar amb rigor. No diem coses ni que estan per sobre del que estem veient, ni que estan per sota. Estem parlant d'un cas greu, un cas sistemàtic de corrupció. I estem parlant d'indicis sistemàtics de corrupció que no es corresponen, que són casualitats casuals. Perfecte. Perfecte. Per nosaltres, millor. Ara, ho volem saber. I pensem que sí, que hi ha una responsabilitat política, que hi ha una responsabilitat ètica, que s'ha d'explicar per què s'estan acceptant diners d'empreses que es presenten als concursos públics on el seu partit guanya. Efectivament, volem explicacions ètiques i polítiques d'això. I ens és igual el debat legalista, perquè el debat legalista no arriba a tot arreu i perquè estem parlant d'enginyeria perfectament perfeccionada. Quan el senyor del Partit Popular ens deia que havíem sigut una mica... No sé com ho heu dit, que no havíem comptat amb ells, clar, és que a veure, volíem donar-li rigor. Nosaltres celebrem que vostès assumin aquesta moció i, evidentment, per descomptat ho celebrem, però, clar, no ha d'acabar, senyora Gibert. Ja està. Simplement això, refermar-nos que no pararem fins que efectivament hi hagi llums i taquígrafs amb tota la informació que fa falta, demanar-los, si us plau, que deixin de fer la cançó victimista, perquè penso que les víctimes no són precisament vostès.